Jo estic bé, sí que crec que ha costat un poc dormir, però jo m'ho sé i estic tranquil, estic tranquil. Ara ja han fet l'esprint final i a menys que surt. He dit, per anar-me fora a l'Universitat de València, un nou avançat per estudiar Economies. També vull fer Relacions Internacionals i tinc pensat anar a la universitat, a la UAP també. He entrat a fer l'examen de Química i he començat a llegir l'examen i quan he anat a fer el primer exercici m'he adonat que m'havia deixat la calculadora a la motxilla. Bon dia, avui han començat a Balears les proves d'accés a la universitat, la PEBAU. S'hi han presentat prop de 5.000 estudiants de batxillerat. Són un 2,8% més d'alumnes que en les proves anteriors. Durant 3 dies juguen al seu futur universitari. Més de la meitat, el 61,5%, són dones. L'Ajuntament de Palma desbloqueja 13.000 habitatges sense esperar que estigui enllestida la depuradora. Una part dels nous pisos que es podran construir seran a preu limitat. Cort també bonificarà les plusvàlues al 95% en les successions entre familiars. Ho ha dit l'alcalde de Palma, Jaime Martínez, durant el debat sobre l'estat de la ciutat, en què també ha anunciat un nou pla d'aparcaments. El govern incorpora 10 autobusos de major capacitat per reforçar les línies del TIP de Mallorca que van més saturades. Les línies que més es reforcen són les que enllacen Palma en Calamilló i en Can Picafort. Avui, precisament, l'Institut Nacional d'Estadística ha constatat la tendència a l'alça en el transport de viatgers. El metro ha guanyat més de 100.000 passatgers en només un any. El Parlament està a punt de convalidar el decret de simplificació administrativa que permetrà les legalitzacions en sòl rústic. Ara hauran de ser els consells insulars els que hauran d'aprovar en ple com se'n fa aquesta legalització. I el focus de la massificació turística està posat ara mateix a Escaló d'Esmoro, a Santanyí. Nofre Pasqual. Deixeu descansar Escaló d'Esmoro i Salmonia. Aquesta és la consigna llançada per la batlessa de Santanyí, Maria Pons, per l'elevada pressió que pateixen aquestes dues cales a l'estiu. Una pressió que, afirma, genera moltes despeses econòmiques a l'Ajuntament, com ara la neteja, sense que en rebi cap compensació. Ja no hi anem nosaltres. Ja no hi anem. No, generalment no. Ara no. Un temps sí. No té camí. I, a més, allà te trobes en 2 metres d'arena i una roca. I s'instal·len 8 càmeres noves per controlar els espais més concorreguts durant les festes de Sant Joan de Ciutadella. Blai Barber. 7 tècnics d'Infotelecom i membres de la brigada municipal estan instal·lant aquestes 8 càmeres noves que permetran donar una visió 360 graus de la festa i que també permeten fer zoom, tot per controlar espais com aquesta plaça nova de Ciutadella, un dels punts on es concentra més afluència de gent durant les festes de Sant Joan. Josep Lluís Sura de Carrión, que fou advocat de Joan Marc en el cas de la Barcelona Traction i un dels fundadors del PSC, ha mort. El 2016 va ser investit doctor honoris causa per la Universitat de les Illes Balears i abans va rebre la creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. La pel·lícula Rock Bottom, coproduïda per IB3 Televisió, es presenta avui al festival Annecy, que es considera l'avantsala dels Oscars d'animació. Maybe it's the only way out. Narra la història d'amor d'una parella de joves artistes britànics que als anys 70 van passar un estiu a Mallorca. El fil conductor és el disc Rock Bottom de Robert Wyatt, en el qual va col·laborar Mike Oldfield i el bateria de Pink Floyd. Bon dia.